Fa molt de temps, un déu anomenat Orfeu es va convertir en poeta i músic i tenia fama de ser els millors dels cantants. Tocava també la lira que amansava els animals salvatges i fins i tot els arbres s'inclinaven per poder-lo escoltar. Estava molt enamorat de la seva dona, Eurídice, i eren molt feliços. Però un dia, al bosc, una serp verinosa li va mossegar el peu i va fer que es morira. En morir la seva esposa, Orfeu va quedar tan desesperat que va decidir anar fins a l'inframón a buscar-la. El regne dels morts està separat dels vius per la llacuna Estígia, que són les aigües infernals. Aquestes només es poden travessar a bord d'una barca, conduïda pel barquer Caront. «Sap com arribar a l'inframón?», li va preguntar Orfeu. «Sí, però si no estàs mort, no pots passar», va contestar el barquer Caront. Aleshores, Orfeu va entonar un cant tan vell que Caront va quedar encisat i el va passar a l'altre cantó de la llacuna. La porta d'entrada al regne dels morts estava guardada per Cerber, gos de 3 caps. Al arribar, Orfeu, el gos Cerber li bloquejà el pas. «No pots passar, no estàs mort!» Orfeu va traure la lira i es posà a tocar, i gràcies a la seva música encantadora, Orfeu va quietar el gos, que finalment el va deixar passar. El déu i la deessa de l'inframón, Hades i Persèfone, també van quedar meravellats de la música d'Orfeu, de manera que li van permetre que s'endugués Eurídice de tornada al regne dels vius, amb una condició. Orfeu no podia mirar-la fins que no haguessin sortit de nou al món exterior. Orfeu va fer tot el camí de tornada sense mirar Eurídice, tal com havien acordat. Però a última hora havien arribat a la llacuna Estígia i estaven a punt de pujar a la barca de Caront. Orfeu va tenir por de que Hades l'haguera enganyat i va girar la vista per mirar-la. En aquell moment, ella va desaparèixer per sempre més. Conte contat, ja s'ha acabat!